El nostre grup de recerca estudia l'esquizofrènia. L'esquizofrènia és una malaltia psiquiàtrica complexa i heterogènia del grup de les psicosis, probablement en la que estan implicats factors genètics, epigenètics i ambientals, i s'explicaria per alteracions precoces i tardanes del neurodesenvolupament cerebral. El nostre grup és un grup multidisciplinar en què hi ha investigadors bàsics i investigadors clínics, format per psiquiatres, psicòlegs, biòlegs i professionals de la biomedicina. En el moment actual tenim més de 22 projectes finançats per agències competitives i tenim 6 línies de recerca. La primera línia seria el que és l'estudi de primers episodis psicòtics i el seu seguiment. La segona línia, les bases neurobiològiques de la malaltia. Una tercera línia amb la que estudiem psicofàrmacs i tècniques de neuroestimulació com la teràpia electroconvulsiva i la Deep Brain Stimulation. Tenim també una línia dedicada a exploracions neuropsicològiques i intervencions psicològiques i també dues últimes línies, una que es dedica a la farmacogenètica dels antipsicòtics per anar cap a una medicina personalitzada i per últim seria una línia de salut física i morbimortalitat de la malaltia. I per últim destacar que en aquests moments estem creant un primer laboratori de recerca bàsica i translacional, que seria el primer laboratori en Espanya dedicat i a Catalunya monodedicat a l'esquizofrènia, en el que intentem treballar amb mostres biològiques humanes i amb models cel·lulars i animals per entendre l'etiopatogènia de la malaltia, buscar biomarcadors i noves dianes terapèutiques.